La prova ciclista ha obligat a tancar durant algunes hores del matí diversos trams de carretera de la zona del Pla i del nord de l'illa. Els talls han afectat 8 municipis. Alcúdia, base de sortida i d'arribada, Sa Pobla, Santa Margalida, Llubí, Maria, Ariany, Sineu i Muro han patit els inconvenients d'una prova amb 1.000 inscrits. Els talls de carretera han provocat retencions momentànies a l'entrada de Muro per la NA 3430. Tenim una finca de Muro i anàvem a... I què? I no voleu passar? I no. La previsión horaria está estipulada en los carteles adecuadamente que ha hecho la organización y pues esperando a que la policía nos dé orden para abrir o cerrar cualquier tramo que haga falta. Alguns que s'han trobat amb les tanques s'han queixat de la manca d'informació i de l'escassa visibilitat dels cartells indicatius. Me he quedado asombrada. ¿Qué hay, pero qué pasa? No, no sabia nada. Bueno, volia passar, però bueno, no podré passar. A Santa Maria li demana informar que vida i fa cap a Muro. Jo quan he estat a Muro he seguit el puesto que no feia nosa. Ara bé, la tua d'ell... això és un cacao maravillado. Les vies afectades han tingut diferents horaris de tancament i obertura en períodes d'entre 3 i 8 hores. La darrera carretera no obria, a les 4, està la del port d'Alcúdia i la de Sa Pobla, Platja de Muro.